El vent torna a fer acte de presència al municipi. Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant torna a estar en la zona de màxim risc de fortes ventades que afecten a bona part del territori català. El Centre d'Emergències de Catalunya i la Direcció General de Protecció Civil de la Generalitat han situat la comarca del Baix Camp en el nivell 1 del Pla Alfa, el més alt d'aquest conjunt de mesures per prevenir les conseqüències dels temporals de vent. Protecció Civil ha activat també en fase d'alerta el PROCICAT, el Pla de Protecció Civil de Catalunya. Per la seva part, el Servei Meteorològic de Catalunya preveu que aquestes condicions de fort vent durin com a mínim fins divendres. A l'hora de tancament d'aquest informatiu, les estacions meteorològiques del municipi havien enregistrat ratxes màximes de vent superiors als 80 km per hora a l'Hospitalet i de més de 75 km per hora a l'estació situada als Dedals. S'esperen vents de fins a 126 km per hora i per això es recomana extremar al màxim la precaució en la realització d'activitats a l'aire lliure, especialment en les immediacions de zones arbrades. Es recomana també prendre mesures excepcionals pel que fa al mobiliari urbà, als vehicles aparcats a la via pública, les embarcacions, els testos o elements decoratius a les terrasses, als tendals o altres elements exteriors dels habitatges. Com a precaució general, tancar portes i finestres i baixar completament les persianes. Pel que fa a la circulació, cal evitar desplaçaments innecessaris i, si s'han de fer, circular amb precaució sobretot a vies ràpides i molt especialment als camions i caravanes.